I jo soc la Núria Andorrà, percussionista i improvisadora. Jo soc l'Ariadna Torner, violinista i improvisadora. Les dues venim de background clàssic, hem fet tota la formació clàssica i ara estem fent improvisació lliure, no idiomàtica. Portem anys ja tocant juntes. Sí. I ara, per fi, establim com el duo musical. L'Ariadna té un treball molt sutil en el so i crec que funciona molt amb les textures que jo faig, però també pot ser potent alhora. Dos instruments que a priori no els uniries, no? Permeten crear textures diferents, interessants i que transporten altres universos sonors. I també tenim un rang sonor i de color molt obert. Espero que us agradi, pugueu escoltar i ens pugueu veure en directe i escoltar en directe.